perquè per vosaltres segur que ha sigut una experiència diferent per cadascú que per nosaltres. Aleshores, en el futur, qualsevol treball de final de màster o doctorat o tal, tindrà una munió d'opinions que llavors analitzarà sobre una metodologia com a mi, però per almenys no hi haurà, nosaltres lluitem contra la malversació, busquem la veracitat i la fidelitat d'aquella informació. Òbviament, si algú posés algun spam o algú que no respectés els drets, aquestes coses, netejarem perquè estarem a la vigília d'això, d'acord? Per això no és una aplicació estàndard com la dels restaurants, que dius, ai, quins restaurants hi ha a prop, d'acord? Perquè el que volem és que la informació que hi hagi sigui verificada, no? Hi haurà verificadors i verificadores. No ens hi posarem amb l'opinió que tingueu del que ha passat. Ara bé, eliminar tot allò que pugui entrar que no tingui res a veure amb el tema. Aleshores, el que estem ara pendents és d'algunes reunions per veure si ens agradaria treballar de petit a gran i de baixa edat, no? Perquè la informació de Poblenou del 1996 al 2014 ja hi ha una base, que són els flyers dels dies oberts, els nostres artistes i tal. A partir d'aquí, falta fer la recerca, això és temps, energia, i menjar molts dies i dormir, i això té un cost, per tant estem lluitant perquè es pugui aconseguir una subvenció per fer aquesta recerca, seria arribar a connectar, per exemple, amb la Tsukolarai, que a més a més la conec per sort, del 96, que va estar aquí, i ella té les seves pròpies fotos, no?, d'aquells tallers que van obrir, d'acord? I anar omplint de contingut des del primer dia. Aleshores, en el moment que ja nosaltres establim aquesta dinàmica, serà qüestió de reunir-nos amb les dinamitzadores i dinamitzadors dels altres barris de Barcelona, explicar la metodologia i que es vagi. O sigui, el software que volem fer el fem pensant globalment, perquè això comença aquí, però és una eina global. Aleshores, i així extendre'ns en el territori i en el blog, perquè hi ha molts artistes que van estar aquí, però estan aquí. I des d'allà es poden localitzar ells mateixos, 2017, exposicions, i així també pots veure les trajectòries dels artistes, els espais, i serà un material que serà molt útil des de diferents punts de vista, perquè si tu ets urbanista i vols estudiar una miqueta per què aquell edifici tan de fa dos anys està al costat d'aquest, sí, i per què ara hi ha la soterilla, no?, que ens costa molt d'entendre, tot això té una evolució en el temps, té una evolució de pensaments, d'accions, i el que registrarem són moltes dades, perquè l'artista té molt a veure amb la interacció, amb l'espai i l'arquitectura i l'urbanisme. Després dir-vos que hi ha un treball final de màster de la Marta Llobet que es va interessar per investigar el teixit creatiu de Poblenou. És boníssim, el penjarem algun dia en el nostre Facebook. És de 60 pàgines, molt fàcil de llegir, i a la pàgina 40 fa un quadre comparatiu entre Poblenou i Urbandici, Poblenou pre i Poblenou actiu. Aleshores, és com un principi de doctorat, ella em va dir, perquè tenia que ser de 20 pàgines i no podia sintetitzar només de 60. Aleshores, estem vinculant acadèmia, districte, veïnatge amb l'Eix Pere IV, artistes, sí? Aleshores, aquesta dinàmica la vam aprendre també en Constel·lacions, estava el Roc Parés de la UPC, i ens deia, l'important no és l'aplicació, l'important és tot el que heu de parlar, per posar-vos d'acord quines etiquetes poseu i quins tags i no sé què, perquè és això el que crea una forma de comprendre la informació comuna, perquè no existeix, no tenim per què agafar una plantilla, la podem crear. No? I, per tant, aquestes dinàmiques connectives, per això, si tenim el mail, us anem informant i llavors potser hi ha dos mesos, hi ha un taller, podeu passar, hi ha una conferència, podem prendre una cervesa i seguir-ne parlant. Llavors, si voleu, ara, que ja hi ha altaveu, ho torno a posar potser allà i llavors qui vulgueu podeu venir a signar el manifest.